Bon Nadal a tots els badalonins i badalonines. Aquestes són les dates especials a les quals doncs, les persones que tenim la sort doncs, de viure moments, de poder viure moments feliços, doncs ens reunim, tenim una companyia, un escalf, però també són dates a les quals hem de pensar en les persones en què això no ho poden fer.